Jaume Matas ja no és militant del Partit Popular, almenys de manera temporal, després que avui ha sol·licitat la baixa al partit. Des del PP, que no havien pres encara cap decisió, remarquen que prioritzen la prudència. Per la seva banda, el Partit Socialista i el Bloc coincideixen que els populars han estat de mans plegades. Aquest ha estat el comunicat en què l'expresident del govern, Jaume Matas, ha sol·licitat la seva baixa temporal com a militant del PP. La decisió assegura que l'ha presa per no perjudicar el partit. Els populars remarquen que ara podrà preparar millor la seva defensa. La veritat és que des del Partit Popular veiem la necessitat de prendre una mesura en aquest sentit, però no hi havia una decisió presa. I crec que en aquest moment la prudència s'ha quedat d'informar totes les opinions, en benefici del propi procediment, de la pròpia instrucció, i en benefici també del senyor Matas, que en el final, com els deia, és un ciutadà privat que té dret, com tots els ciutadans privats, absolutament tots, a la presumpció d'innocència. Des del Partit Socialista consideren que els populars han estat manplegades davant les greus acusacions de la Fiscalia a l'expresident Jaume Matas. El escrito del Ministerio Fiscal es sobrecogedor por la importancia y la entidad de los delitos que se le imputan. Digamos que eso merecía que el Partido Popular hiciera algo más. Y de hecho el Partido Popular no ha hecho nada más que estar a expensas de lo que decidiera el propio señor Matas. Des del Bloc han exigit que els populars demanin perdó als ciutadans. La qual cosa ja demostra, ja com dic, aquesta manca d'actuació de l'actual direcció del Partit Popular Balear. A part d'això, jo crec que segueix faltant que el Partit Popular demani perdó pels fets que varen passar la passada legislatura. Era el govern del Partit Popular el que va fer tot això, presumptament. Per la seva banda, Esquerra Republicana considera que la baixa de militància de l'expresident és un reconeixement de culpabilitat. Mentre Unió Mallorquina aquí a les Illes no es pronuncia, el líder del PP nacional, Mariano Rajoy, ho fa després de dies de silenci. Ha parlat i ha desitjat el millor, Jaume Matas. Al mateix temps ha destacat que la seva formació serà implacable contra la corrupció. Le deseamos lo mejor al señor Matas y que se defienda, en fin, y si puede demuestre su inocencia. Y yo quiero reafirmar aquí una vez más que el Partido Popular será implacable en la lucha contra la corrupción.